Lo cierto que empiecen a haber espacios de este tipo donde se pueda juntar gente, ¿no?, con unas vibraciones determinadas y con una orientación a intentar cambiar las cosas a través del emprendimiento orientado a lo social, al bienestar común, pues me parece tremendamente interesante. Bueno, hay todo un recorrido en el cual la colaboración entre lo público, lo privado y lo común, la sociedad común relacional, la sociedad relacional, pues tiene mucho que decir en el momento histórico que estamos viviendo, y yo creo que soy tremendamente optimista ante estas dinámicas que se estan generant. Molta energia positiva, perquè pensem que és una de les iniciatives que més són necessàries avui en dia i que és fantàstic que un ajuntament doni suport a projectes d'emprenedoria social. Confio en que tingui caliu i que la societat participi, perquè la veritat és que som el que fem i si no apostem ferm als nostres interessos no farem res. Però sí que tinc confiança en que es posi, en que d'aquí, del Cowboy, surti un projecte, un laboratori interessant. I sobretot a mi m'agradaria molt que participassi molta gent jove. Doncs hem de buscar sortides, i les sortides no ens vindran donades per ningú que estigui treballant dins de l'economia normalitzada, entre cometes, que estem visquent, sinó que hem de crear alternatives noves que tinguin un valor social, que siguin dins de l'economia social, no només de l'emprenedoria, sinó de l'economia social, i llavors crec que a partir d'aquí podem fer alguna cosa. El laboratori aquest és una experiència que crec que pot servir, no sé a quin nivell, però de moment és una experiència que hem de tirar endavant, l'hem de tirar entre tots els que ens interessi, i jo crec que poden sortir algunes coses interessants, no sé quines, això és una nebulosa, però bé, l'important és posar-s'hi, començar a caminar i treballar-hi.